Hola, soc Tere de la Casa del Condé i m'han indicat unes companyes que conta algunes coses de la meva vida. Jo vaig néixer en una casa de camp, me recordo molt quan era xocoteta, en els dies d'estiuenques de vesprà, que ara van a comprar i mengen de tot, se compren gelats, horxates, van a fer-se l'horxateria, però antes no teníem tot això en els camps. Antes era el que teníem de casa, ¿no? I per a nosaltres era molt important estar sempre reunits. Ma mare sempre m'ensenya i mon pare que estar sempre reunits en la família era el més bonic. Entonces sempre intentàvem almorzar o dinar o berenar, si podíem tots junts, no? I teníem una figuera, que està en la casa de camp que vivíem. Teníem una figuera persiana napolitana i feia unes figues grandíssimes i molt bones. I allà tenies a la mare que feia, vale, espereu-se que ja toca l'hora de berenar. I en si ma mare quidrava a mon pare que estava en el camp, perquè nosaltres vivíem en el camp, però també teníem camps al costat que treballava. Ma mare se n'anava a quidrar a mon pare. I feia, Pepe, va, vine, que és hora de berenar. Tenies a mon pare, així en el cap com feia mon pare. Vale, va, Tereseta, anem a berenar. I en si mon pare li dia a ma mare, tu ja estàs a punt? I decía a ma mare, sí, espera. Ma mare se posava un davantal a la posta llarg per a replegar les figues. I mon pare pujava de la figuera i amb tota paciència ma mare, Pepe, vés a espaiar que si caus, Pepe, ja està bé, vols tots els dies menjar figues i vols, me dones a mi la matraca. Bueno, doncs ma mare, mon pare m'agarrava de dos en dos, les tirava i deixava ma mare en el davantalet, feia aixina i les empomava. I en si li ficaven un poalet. Allí deia, va, que vaig a tirar-te, i així. I quan ja tenia ja el poalet ple, mon pare baixava, ma mare se llevava pel davantal i en si mos quidrava. I ara ve la part graciosa per a mi. En si ma mare mos quidrava a mi i als meus germans i agarràvem un banc que teníem allà en el corral i ma mare ficava la bandeja en les figues, mos trauria pa i pa i figa era el més bo que jo he menjat en esta vida. I això era. I espero que aquesta història us hagi agradat. Adéu i gràcies per sentir-me. Adiós, carinyets.